Molt honorable president, molt honorable vicepresidenta, president de les Corts, que suposa que està per darrere. Ministre, consellers, alcalde de València, autoritats presents i representants de la ciutadania, senyores i senyors. Deixeu-me en primer lloc en nom de tots els que acabem de rebre els premis i distincions de la Generalitat expressar la nostra gratitud pels reconeixements que acabeu d'atorgar-nos. I s'ha de dir que després d'escoltar alguns dels últims premiats i distingits, jo mateix m'he contagiat d'una certa emoció, que quasi se m'humitejaven els ulls. Bueno, ara se sentirà. Què vol, me passa més prop? Ara? Molt bé. Acabava de dir que jo mateix he sentit, i crec que moltes presents, una certa emoció interior molt fonda en la presència d'alguns dels últims premiats o distingits. En segon lloc, permeteu-me fer unes consideracions personals en aquesta ocasió tan solemne. Poden ser algunes, fins i tot una miqueta imprudents. Commemorar cada any, com fem els valencians, el nostre naixement o la nostra entrada en la història, hauria de ser alguna cosa més que un ritual. Tal com recordava Joan Fuster, primer premi de les lletres valencianes, no tots els pobles tenen a la vista tan explícita la seva partida de naixement, representada simbòlicament en la commemoració del 9 d'octubre. Però no tots, tampoc, havien reduït la memòria del seu moment fundacional a un recordatori de tan escassa capacitat per mobilitzar energies col·lectives. Això pareix que està començant a canviar. Però les dificultats i les anomalies de la nostra història moderna i contemporània, les dificultats de tota classe que vam haver de patir en el procés cap a la recuperació de l'autogovern, i altres obstacles, errors i tristeses que durant tants anys han fet lent i difícil el camí cap a un futur més digne, no haurien de ser motius de desànim i d'acceptació d'un destí subordinat i limitat. Al contrari, si a pesar de tot això, aquest país i aquesta societat han mostrat una vitalitat sorprenent en molts casos, en producció cultural i literària, en la ciència o en l'arquitectura, en el vigor del sindicalisme, en l'energia de tants i tants empresaris, en associacions i mobilitzacions d'ample ressò, en la recuperació del valor i dignitat de la llengua, en la defensa del medi ambient, en l'esforç tan dur de la competició esportiva o en la capacitat de resistència i d'acció cívica, és a dir, en tants camps i aspectes que els així premiats i distingits representeu de manera eminent. Tot això significa que la força de certs valors i actituds es troba encara intacta, a pesar de tot, entre bona part dels valencians. A partir d'ací, moltes coses eren encara possibles, i també era possible un canvi de direcció per al present i al futur del País Valencià. Per això no podem simplement fer festa cívica en un dia, diguem-ne, dia nacional com avui. Hem d'aprofitar-lo com a mínim per a saber d'on venim, on ens trobem i, sobretot, cap a on volem anar. Venim d'una etapa molt llarga de fracassos relatius, és cert, que tenen el seu origen en tres segles d'història. I finalment, el 1982 no vam aconseguir l'autonomia que molts desitjàvem, ni tan sols el manteniment formal d'un nom com el de País Valencià, capaç de servir suport a un projecte verdaderament popular. No havien sigut tampoc durant molts anys capaços d'assegurar plenament els acords cívics i polítics necessaris en temes substancials com els símbols, la llengua, la imatge del país o la defensa del territori i del patrimoni cultural, per no parlar de l'economia. No havíem sabut fins fa poc temps construir un espai propi amb prou pes i substància per delimitar i definir el marc de vida civil i política dels valencians. Però aquella capacitat col·lectiva de retrobament i d'aspiració a un futur digne i propi, que ja es va expressar fa prop de 40 anys en la immensa manifestació d'octubre del 1977, continua viva i present. I la capacitat de construir un futur millor sobre aquells fonaments també és ben viva i ferma. I ho serà més encara en el futur, a condició que tinguem en primer lloc una lleialtat bàsica al propi poble i país.
Aquest 9 d'octubre del 2016, amb una autonomia insatisfactòria, però que ha permès un nivell d'autogovern encara poc aprofitat, hauria de ser una ocasió de reflexió seriosa, renovada un any i un altre, per imaginar i fer possible un nou camí, un futur diferent d'allò que han estat els 30 o els 300 anys passats. I pel retrobament d'aquell projecte i d'aquella idea de país nostre, aquella idea de pàtria com a base d'una responsabilitat cívica i moral compartida que tantes energies ha mogut i mou entre nosaltres. Una idea de responsabilitat que estic segur que en el futur mourà i estimularà també el treball i l'esforç d'uns altres premiats com els ací presents, en nom dels quals he tingut el privilegi i pot ser l'atreviment i la imprudència de parlar davant de tots vostès en aquest històric i quasi sagrat Saló de Corts. Que el pròxim 9 d'octubre, quan haurà passat un altre any, el puguem celebrar tots a una veu, amb nous motius d'optimisme, o almenys aquesta és la meva esperança. Moltes gràcies.